Hola a tothom, com esteu? Doncs bé, avui em toca a mi i jo us volia parlar de festes, concretament de les festes que se celebraven a Berga a principis del segle XVIII i ho farem en base a un document que es conserva a l'Arxiu Històric Comarcal que es titula Estatuts i costums del que deuen fer, del que han de fer els magnífics senyors regidors de Berga. És el que en diríem avui un llibre de protocol, és a dir, és un recull de totes aquelles celebracions religioses i civils que els regidors de l'Ajuntament de Berga havien d'assistir i explica a quines són i com hi havien d'anar. Data de 1724-1725 i sembla que va ser escrit o copiat pel notari Alta Riba i Godolà, que en aquell moment també era el secretari de la vila. Es va escriure aquests anys, 1724, en època de canvis. Recordem que el 1716 Felip V havia promulgat els decrets de Nova Planta i, per tant, totes les institucions catalanes havien estat reduïdes a zero i, per tant, hi havia molt, molt moviment i molt canvi i potser el senyor Alta Riba i Godolà necessitava o volia un planning per no perdre tot el que s'havia anat fent i el que s'havia de fer per part dels regidors de l'Ajuntament de Berga. Dit això, si analitzem una mica el document, és un document bastant llarg, però que es llegeix bé, explica, doncs, mes per mes i quasi bé dia per dia, quines festivitats hi havia i on havien d'anar i què havien de fer els regidors. Bàsicament eren festivitats religioses, les més importants podríem dir que era Setmana Santa, des de tota la Quaresma, la Setmana Santa com a tal, i Pasqua, i també l'octava de Corpus. Per exemple, en aquestes dates, no? Si fóssim el 1724, doncs els regidors de l'Ajuntament aquesta setmana tindrien molta, molta feina perquè anirien d'ofici a Via Crucis i de Via Crucis a processó. I en el cas de l'octava de Corpus us volia fer 5 cèntims d'explicar molt bé el document, què passava cada dia i com eren les processons, quin ordre s'havia de seguir. Per exemple, veiem que els horaris eren bastant diferents als que portem nosaltres actualment. El dijous de Corpus, per posar un exemple, començava a les 7 del matí amb el que es coneixia com el bon jorn, que consistia en despertar les autoritats berguedanes amb música. Hi havia una passada pels carrers amb música, pels carrers de la vila. A les 8 del matí els regidors baixaven de l'Ajuntament i s'asseien en uns bancs que hi havia a la plaça Cremada per veure la bulla. I un cop acabada aquesta bulla, hi havia dos dels regidors de l'Ajuntament que se n'havien d'anar a Sant Francesc per anar a buscar els frares del convent de Sant Francesc. Llavors sortien de la plaça Sant Pere, de la plaça Cremada, els Tours i Cavallets, el Tabaler i els Diables, amb aquests dos regidors i alguns prohoms, anaven fins a Sant Francesc. A Sant Francesc feien missa, una missa baixa, és a dir, una missa sense cants, i quan acabaven aquesta missa, tota aquesta mateixa comitiva se'n tornava fins a la plaça Sant Pere i entrava a la parroquial de Santa Eulàlia, on es feia ofici solemne. Una vegada acabat aquest ofici solemne, hi havia la processó segurament més important de tot l'any a Berga, la processó de Corpus, i tot l'Ajuntament, doncs, formava part d'aquesta processó. Explica també quan s'havien de tirar les salves des del castell, quin recorregut havia de seguir, etc etc. Per tant, això era un dijous de Corpus al 1724. El document explica altres coses. Berga tenia festes de gremis, de cofreries, Sant Antoni Abat, Sant Eloi, però sense anar més lluny, i també teníem vots de poble, és a dir, teníem 3 vots de poble, on el teníem l'1 d'abril, el 25 d'abril Sant Marc i a l'agost teníem Sant Roc. Per exemple, el dia de Sant Marc els horaris també eren una mica diferents, el que es feia no, però els horaris sí, perquè els regidors havien de ser a la parroquial de Santa Eulàlia entre les 4 i les 5 del matí per sortir en processó fins a Caral, és a dir, que aquell dia els tocava matinada valent, i així es va detallant cada mes tot el que passava. Al final del document explica unes generalitats de coses que havien de fer en cas de que passessin a Berga. Per exemple, en el cas de que hi hagués una processó on es preveiés que hi hauria molta assistència de públic, s'havia d'avisar el governador militar per evitar problemes amb el governador militar i per evitar problemes amb aquesta aglomeració de gent. I per altra banda, per exemple, en cas que escalés foc en alguna casa de la vila, era obligació dels regidors anar amb el seu criat i una torxa encesa fins al lloc on hi havia aquest incendi per deliberar a veure què és el que s'havia de fer, si s'havien de tirar alguna casa a terra per parar el foc o no,
I en cas de que es necessités, es podia demanar ajuda a la població, que si no venien a ajudar-los, doncs tenien una pena de presó de 30 dies. Per tant, totes aquestes explicacions estan en aquest document que es conserva a l'arxiu i que us convido a anar-lo a llegir i a descobrir més sobre la vida diària i el calendari festiu berguedà de principis del segle XVIII el dia que el confinament s'acabi. Per tant, cuideu-vos tots molt i fins aviat.